tots estem amoïnats i indignats pel panorama polític, econòmic i social que veiem al nostre voltant. El llibre Diguem Prou, que ara presentem, intenta explicar una mica les raons de la crisi, el seu desenvolupament i les seves possibles respostes. Comença en un primer apartat en el que fa referència a que aquesta crisi de caràcter laboral, de caràcter social, de caràcter especulatiu, forma part d'un conjunt més ampli de crisi, de les quals no es pot oblidar doncs, la crisi alimentària, la crisi ecològica i, jo diria, sobretot, la crisi de valors. Vista aquesta situació i el seu embolcall, es passa una segona part del llibre en la que s'intenta analitzar els diferents viaranys, els diferents camins, els diferents sistemes que ha seguit l'economia mundial, europea, catalana, per arribar a aquesta situació de crisi i també, naturalment, veure'n una mica les seves conseqüències des del punt de vista social, basant-se en allò que n'hem dit sempre i sovint, les retallades. Viví el mayo del 68. Aquella revolución social y cultural cambió el mundo sin duda. Despertó mi conciencia de clase como trabajador. Hoy vuelvo a vivir aquellos tiempos tan lejanos cuya bandera ha vuelto a ondear gracias a vosotros, mis queridos jóvenes. Finalment el llibre vol acabar amb una nota d'optimisme, necessari, penso jo, explicant que des de fa qüestió d'un any comencen a aixecar-se aquestes anomenades veus de les places que intenten des dels fòrums públics, els fòrums socials, plantejar alguna protesta i naturalment també plantejar alguna proposta davant d'aquesta situació i veure si entre tots els ciutadans seguim treballant perquè la situació canviï. A la calle!